Em sembla que és evident que externalitzar els serveis comercials és posar en mans d'algú altre, potser d'un competidor, un element que és fonamental per l'empresa, perquè vol dir la capacitat de comercialitzar bé els teus productes i a més vol dir també cedir la capacitat de captació de recursos aliens per la producció que ja estàs fent, per les emissions que estàs fent i pel que puguis produir més endavant. Per tant, si hi ha alguns elements d'una empresa pública que no s'haurien d'externalitzar mai, un d'ells seria, sens dubte, el departament comercial. Bé, primer s'ha de confirmar, que esperem que no es confirmi, que una empresa privada s'ocupa de la gestió comercial, de la publicitat, de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals. Si fos així, no hi hauria altra solució que intentar esperar a crear les condicions per poder rescindir el contracte i poder recuperar directament la gestió. No té cap sentit que en un país en el qual no hi ha hagut inversions tradicionalment en el camp dels mitjans de comunicació per part de les empreses privades, en què la reconstrucció de l'ecosistema de cultura i comunicació s'ha hagut de fer a partir de la inversió pública. Aquesta inversió pública, que l'hem pagat entre tots, durant anys acumula una experiència, una cartera de clients, una capacitat de generar recursos, que de cop i volta, un cop has muntat això, agafis això i li entreguis a una empresa tal vegada el teu principal competidor. No té cap sentit, perquè aquesta experiència acumulada, aquesta tradició, aquesta cartera de clients, tot això és un patrimoni de la gent. I per tant això no es pot regalar o entregar a una empresa gestora sense cap garantia de contrapartides. Encara que hi hagués aquestes contrapartides, hi hagués la garantia de que hi haurà un increment dels ingressos publicitaris, no tindria sentit. Però és que, a més, en les clàusules del concurs, aquestes garanties no hi són. L'única cosa que hi ha són les obligacions per part de la corporació de proporcionar a l'empresa que gestioni això unes comissions per uns clients que de fet aquesta empresa ja té. És absolutament vital, perquè hem d'entendre que la majoria d'estats a Europa els ha construït les seves classes dirigents, que han sigut capaces simultàniament de construir un sistema públic de mitjans, però també un sistema privat. En el cas de Catalunya el que ens ha passat és que, sortint del franquisme, no hi havia una burgesia catalana compromesa amb el país i amb la seva cultura que va començar a fer grans inversions i crear grans mitjans de comunicació i grans empreses que funcionessin en català i des d'una perspectiva catalana. Tot això no va passar. I per tant, què es va haver de fer? El que es va haver de fer és, des de la Generalitat recuperada, a partir de les polítiques públiques, abocar recursos a crear una xarxa de mitjans públics que permetessin construir un punt de vista català i donar difusió a la llengua catalana. Com que la República Catalana no la faran les velles classes dirigents que en el seu moment no van invertir, perquè mai construiran un estat per nosaltres, perquè el seu estat és un altre, la República Catalana sorgirà a partir de l'impuls de les classes treballadores, les classes mitjanes i populars. I per tant, aquestes classes socials el que necessiten és, per garantir de pluralisme i de qualitat democràtica, un sistema públic fort, que a més estimuli i permeti, evidentment, la diversificació del sistema i que permeti l'existència de mitjans privats com més potents millor, com més viables millor, com més plurals millor. Però el que no podem fer és jugar-nos-ho tot amb l'empresa que de fet ha fet possible, finalment, que siguem on som. Hem de pensar que el procés català, per exemple, amb una colonització del 90% de les audiències televisives, no seria imaginable. És a dir, sense la corporació, no perquè la corporació tingui un punt de vista que ens agradi més o menys, sinó simplement perquè és la possibilitat de disposar d'un punt de vista català sobre el que passa al món. I és la possibilitat que tenim d'explicar el que passa aquí també a la resta del món. I això ho garanteix l'empresa pública. No hi ha cap empresa privada que ho pugui garantir, perquè l'empresa privada està orientada a obtenir beneficis. I en canvi l'empresa pública a servir l'interès general, o com a mínim aquesta seria la seva obligació en el moment en què els gestors prenguessin consciència de la importància central de la seva empresa pública.